Parlaven els nostres tertulians de la involució del Partit Popular i ara el que fem directament és viatjar en la història, anar cap enrere. Comencem la nostra cita setmanal amb el nostre passat, amb la secció La història supera la ficció, que ens porta cada dilluns l'historiador Vicent Baidal. Molt bon dia. Bon dia, Jessica. Va, i avui a quin moment de la història vols que viatgem? Avui farem un passeig molt llarg per la Sí. història per a parlar d'un tema molt important per als valencians i que al mateix temps genera moltes polèmiques. T'agrada el risc, Vicent? La setmana passada ens deies que la paella és un invent modern i avui també vols parlar de temes polèmics. A què refereixes concretament? Doncs parlarem de la llengua, de l'evolució del valencià al llarg de la història. Vaja, sí, no deuria, no? Però és un tema que genera moltes controvèrsies. Certament, i la veritat és que no hauria de generar-les, perquè en el camp de la historiografia, de la filologia, de la ciència, fa temps Sí. que tenim una explicació perfectament documentada de la seva formació i del seu desenvolupament al llarg del temps. Clar, i per on vols que comencem en un tema tan delicat, Vicent? Doncs comencem, com fem els historiadors normalment, pels orígens, per les teories que diuen que el valencià ve d'època ibera, de quan la dama d'Elx, o que si no vindria d'època dels musulmans que hi havia abans de Jaume I, que ja parlarien valencià. I en tot això, de l'època ibera o en els musulmans de l'època anterior a Jaume I, hi ha alguna cosa certa? La veritat és que res. Per exemple, quan parlem dels ibers, alguna vegada heu sentit com sona la llengua dels ibers? Jo almenys no l'he sentida, no? Doncs a continuació podem Vale. fer-ho amb una cançó que està cantada en llengua ibera. Vinga. Irrike hortiga rokan dadula bask. Irrike hortiga rokan dadula bask. Això era, Llengua dels Ibers, Vicent? Sí, és una cançó dels Ovidi Twins, Sí. que està basada en un text iber, i és que l'iber, encara que no sabem el que signifiquen les seues paraules, sí que les podem llegir, i sonen com estem sentint, i com veieu és totalment diferent al valencià. Sembla que canten en euskera, no? En tot cas, no? En basc, Sí, pot ser? l'iber és una llengua preindoeuropea, de la qual no sabem pràcticament res, però que, evidentment, siga com siga, no té res a veure amb el valencià. Val, I amb els musulmans? El valencià té alguna cosa a veure amb la població musulmana que hi havia a València quan va arribar Jaume I? Així la cosa seria diferent. És cert que quan els romans van conquerir la península en època dels ibers, la població va passar a llatinitzar-se lingüísticament. I, per tant, quan més tard arriben els musulmans, entren per l'estret de Gibraltar en el segle VIII, la població de la península ibèrica sí que parlava una mena de romans o de llatí evolucionat, del qual tenim algunes traces a través d'unes composicions poètiques anomenades jarches. Ja. I això era el que parlava la gent quan Jaume I va conquerir València l'any 1238? No No? era Tampoc. això. Això era el que parlava la població cristiana de l'Àndalus fins als segles X-XI aproximadament, però sabem que a partir del segle XII ja ningú parlava aquell antic llatí evolucionat perquè tot el món, abans de l'arribada de Jaume I, es comunicava en àrab per moltes i per molt diverses raons. I per quines raons l'àrab havia substituït aquell llatí evolucionat, Vicent? Doncs, per una banda, perquè havien arribat moltíssims àrabs i berbers del Pròxim Orient i del nord d'Àfrica, i també perquè molts cristians de la península havien fugit cap al nord, cap on estaven els regnes cristians, o s'havien islamitzat i arabissat per la situació de domini dels musulmans. Per tant, quan Jaume I arriba a València, no hi havia ja ningú que parlara aquell romanç que es pot documentar en les antigues i famoses jarches, i és que, de fet, la llengua d'eixes jarches i el valencià tampoc és que s'assemblen molt. Ah, no, tampoc tenen res en comú? Tampoc són paregudes, no? La veritat és que no massa. Tenen algunes semblances, però podeu jutjar novament vosaltres mateixos amb dos exemples de jarches que sentirem a continuació, que a més estan escrites en la zona valenciana de l'Àndalus. Darid vos y armelas, ¿cómo contenir al meu male? Sin jalib non viviré yo, ad volare demandare. ¿Qué faré yo, o qué será de mi vi, Habibi? Non te tolgas de mi vi. La veritat que molt valencià no sona, no, Vicent? No, en tot cas sona més a castellà antic, però tampoc. És simplement la llengua dels cristians de l'Àndalus, que va quedar estroncada davant de l'arabització lingüística general de la població. De fet, quan Jaume I arriba a València, ell mateix ho explica en el llibre dels Fets, en la seva crònica, tota la població és musulmana i parla àrab,
i els musulmans que es queden després de la conquesta de Jaume I en el Regne de València continuen parlant àrab fins a la seva expulsió en 1609. Llavors podem dir que el valencià comença a parlar-se en les nostres terres, això sí, a partir de la conquesta de Jaume I. En efecte, això sí, en el segle XIII, Jaume I, amb les terres que ha conquerit els musulmans, crea un nou territori, el Regne de València, i comencen a arribar gens dels dos principals territoris que ell mateix governava prèviament, és a dir, de Catalunya i d'Aragó. I la barreja d'estos nous pobladors serà la que donarà lloc al valencià dins de les fronteres del Regne de València. I com va ser aquella barreja? Perquè els catalans i els aragonesos, evidentment, parlaven llengües diferents, no? Per tant, com va ser la mescla? Sí, els catalans parlaven ja en el que després es denominaria català i la gran majoria d'aragonesos parlaven aragonès i, sobretot, castellano-aragonès, però com que van vindre més catalans que aragonesos, entorn d'un 65% de catalans per un 30-35% d'aragonesos, en la gran majoria de comarques valencianes es va acabar parlant valencià, que de fet és un parlar que comparteix moltes de les característiques del català occidental de Lleida i de les Terres de l'Ebre, on també precisament és una zona on s'han ajuntat històricament pobladors catalans i una part de pobladors aragonesos. Clar, és veritat, no? La gent de Lleida, la gent de Tortosa parla molt paregut a nosaltres. I tant, també ho podem comprovar molt fàcilment sentint-los, com farem a continuació, amb unes declaracions de dos polítics catalans, una de l'alcalde de Lleida i a continuació d'una regidora d'Amposta. Vinga, escoltem-los. Jo crec que l'experiència de Don Bosco és una aposta per la cohesió social, és una aposta per la plena integració a la societat i a la ciutat de nanos, nois i noies amb risc d'exclusió social. Nanos que han patit una situació difícil familiarment, però que tenen exactament els mateixos drets que tots i cada un dels joves de la ciutat per integrar-se i per gaudir-ne plenament. Diu que la regidora, en este cas Isabel Ferrer, firma la factura per a cometre un delicte, que és finançar il·legalment un partit. I diu presumptament. Però és que és igual. Jo estic ara mateix, i fa una setmana, possiblement el dia següent de que va dir això, jo estava molt enfadada. Ara estic dolguda, trista, i que no sé per què ho ha fet. Realment parlen pràcticament com nosaltres. I viceversa, nosaltres Sí, parlem com ells, justament per aquesta transició i aquesta barreja entre Catalunya i Aragó, que sí el regne medieval de València, va donar lloc al que nosaltres ja des dels segles XIV i XV anomenem valencià. Ja, i en època medieval, doncs, has dit que el valencià era la llengua clarament majoritària del nostre territori. Sí, era la llengua dels cristians, independentment d'on provingueren, i no només era la llengua d'ús quotidià del carrer, sinó que també era la llengua de cultura i de prestigi. Mira, per exemple, la llengua dels nostres clàssics medievals, no? Totalment. Pensem en Ausiàs Marc o Joan Martorell, que eren d'orígens familiars catalans i escrivien en valencià, però també en el poeta Pedro Pardo de la Casta, que era de família aragonesa i escrivia en valencià, o Joan Roís de Corella, que era del llinatge navarrès, de Navarra, i també escrivia en valencià, o fins i tot altres com Isabel de Villena i Íñigo d'Ávalos, l'autor del Curial de Güelfa, que eren de família castellana i escrivien igualment en valencià. Així tots. El predomini del valencià era aclaparador en època medieval. Ja, però després hi hagueren canvis conforme passava el temps? Sí, més tard, en els segles XVI i sobretot XVII i XVIII, hi hagueren transformacions importants. Quin tipus de transformacions? Per una banda, canvis poblacionals. Quan s'expulsa els moriscos en 1609, les seues zones es repoblen sobretot amb gent de comarques properes, en alguns casos valencianoparlants, i fins i tot més encara amb castellanoparlants. I, a més, a mitjans segle XVII, un poquet després, la zona del Baix Segura, entorn de la ciutat d'Oriola, queda molt despoblada per una sèrie d'epidèmies i van anar a repoblar-la, sobretot, murcians, de manera que des d'aleshores es parla allà un castellà molt paregut al de Múrcia. Ja, i per tant, com a resultat d'això, s'amplien les zones on predominava el castellà, s'ampliaren, no?, aquestes zones. Sí, no va ser molt, però en determinades comarques la llengua majoritària passà a ser el castellà, sobretot a l'interior i a l'extrem sud, un 10 o un 15% del conjunt del regne, mentre que en la resta del territori valencià, el valencià continua sent predominant, però també amb altres canvis significatius. Altres canvis significatius que va passar, exactament? El que va passar és que el valencià va continuar sent la llengua del poble, de la majoria de la gent, però a partir del segle XVII va començar a deixar de ser la llengua de cultura i també va començar a deixar de ser la llengua de les elits. I això per què? Quin és el motiu? Bàsicament un motiu important. La incorporació dels valencians a la monarquia hispànica, perquè amb la consolidació de la unió dinàstica dels reis catòlics a començaments del segle XVI,
tot, diguem, que comença a canviar. En quin sentit canvia, Vicent? Doncs amb la unió entre la corona d'Aragó i la corona de Castella, que era molt més gran, Castella sempre ha sigut molt més gran, els valencians van passar a formar part d'una monarquia composta en què el grup predominant era el dels castellans, Ja. que això sempre han sigut més que els valencians o que tota la corona d'Aragó. Ja, i això, clar, desequilibra la situació, no? Sí, perquè els castellans no només eren molts més, sinó que controlaven els principals ressorts del poder polític. La capital de la monarquia estava en el centre de Castella, a Madrid, des del mateix segle XVI, Ja. i els reis també eren de llengua castellana. Clar, i tot això propicia, o va propiciar tots aquells canvis que comentaves, imagine. Sí, a nivell cultural, en literatura, història, teatre, universitat, aquesta majoria demogràfica dels castellans fa que la llengua castellana avance molt, fins Sí. i tot dins de la mateixa corona d'Aragó, i per una altra banda el fet que els reis i el poder parle castellà també fa que les elits nobiliàries comencen a Ja. abandonar el valencià i, per exemple, famílies com els Borja o els Centelles, a partir del segle XVII, comencen a ser monolingües castellanes, una cosa, a més, que ens diferenciava dels territoris veïns de Catalunya i Balears, on les elits mai van abandonar per complet la llengua pròpia. I clar, si les elits no feien ús del valencià, això seria un desprestigi, no?, molt important per a la llengua. Clar. En efecte, i no només això, sinó que en el segle XVIII la situació s'agreuja encara moltíssim més amb el decret de nova planta de 1707. Per què? Què passa exactament? Què va passar, Vicent? Doncs que no només s'abolixen totes les institucions d'autogovern dels valencians, sinó que, a més, es decreta el que sentirem a continuació en un document de l'època. Deseo reducir todos mis reinos a la uniformidad de unas mismas leyes, usos, costumbres y tribunales, gobernándose por las leyes de Castilla tan loables y plausibles en todo el universo. Las causas de la Real Audiencia se sustanciarán en lengua castellana y asimismo se mandará convocar a los notarios que hubiese en cada pueblo para recibir el juramento de arreglarse fielmente a las leyes de Castilla, advirtiéndoles que en adelante han de actuar en todos sus oficios en lengua castellana. Per tant, i pel que acabem d'escoltar, el valencià desapareix de l'administració i s'imposa el castellà. Correcte. Abans de 1707, la documentació de les Corts, de l'Ajuntaments, dels tribunals, dels notaris, s'escrivia majoritàriament en valencià, i això feia que es mantinguera un prestigi Clar. i un coneixement encara important del valencià. Però quan se'l fa desaparèixer el manu militari, doncs el resultat és que al cap d'unes poques generacions, com no hi ha una llengua Sí. tampoc administrativa valenciana, pràcticament a finals del segle XVIII quasi ningú sap escriure en valencià, la qual cosa també acaba influint en l'evolució posterior dels segles XIX i XX. I venim una miqueta més a l'actualitat, no? Podríem dir que ha passat en la nostra època, com ha evolucionat el valencià en els últims 2 segles. Doncs, per una banda, ha sigut una època molt negativa, perquè s'ha produït una regressió important del percentatge global de valencianoparlants, però, per una altra banda, també ha sigut una època positiva, Sí. perquè per primera vegada en molts segles la llengua ha recuperat espais de cultura i de prestigi social. Però, i la pregunta seria, per què? Què ha succeït exactament perquè es produirà aquesta disminució del nombre de parlants? Novament ha influït moltíssim el fet de pertànyer a un estat com Espanya, en què el segle XIX es va consolidar i estendre per complet el castellà Sí. com a llengua nacional, el que se'n deia llengua nacional, per a l'ensenyament públic, l'exèrcit, la política, l'administració, Clar. la cultura, els mitjans de comunicació, Ah, etc. Clar, això fa que el valencià hagi anat retrocedint enfront del castellà, no? Sí, per un costat perquè moltes famílies han anat passant-se al castellà Sí. i per un altre costat perquè els castellanoparlats que han anat arribant en aquesta època, que abans sí que aprenien el valencià, doncs ara normalment ja no ho han fet. Ja no els calia, no? I saben com s'ha produït aquest fenomen? Quina ha sigut la seqüència? Sí, ho han estudiat molt bé dos filòlegs, Brauli Montoya i Antoni Mas, que han constatat el procés de castellanització social i com este comença primer en les grans ciutats, les més properes al poder i a l'Estat, precisament, de manera que cap a 1830 les famílies mitjanes de València comencen a educar els seus fills en castellà, cap a 1850 Sí. comença a passar en la ciutat d'Alacant, cap a 1870 en Castelló i cap a 1900 en Elx i Alcoi, i això a poc es va estenent per totes les ciutats. Això està completament estudiat amb aquestes xifres, però i sabem també els percentatges globals de tot aquest procés? Sí, a través de diversos censos i enquestes sabem que aproximadament cap a 1930 hi havia en conjunt entorn d'un 70% de valencianoparlants per un 30% de castellanoparlants,
Però 2 generacions més tard, cap a 1990, amb tot el mal per al prestigi i el manteniment del valencià que havia fet la repressió franquista, que va ser molt important, la situació era ja la inversa i per primera vegada des de l'edat mitjana hi havia globalment més castellanoparlants, entorn d'un 55%, que valencianoparlants, un 45% aproximadament. Ja. I en l'actualitat, ara 30 anys després, més o menys, com estem? Doncs ara per ara, en la zona històricament valencianoparlant, estem en un 40% de valencianoparlants, dins de la família, estic dient, hi ha més gent que sap parlar valencià, però dins de la família hi ha un 40% de valencianoparlants i un 60% de castellanoparlants. Ja. Les xifres aquestes molt positives no són per al valencià, però has dit en algun moment que hi ha aspectes molt positius per al valencià en la nostra història recent. Sí, ja a finals del segle XIX i en el primer terç del segle XX es van fer avanços, com per exemple l'aprovació de les normes de Castelló en 1932, i més recentment, amb el cert reconeixement de la pluriculturalitat d'Espanya que va dur la Constitució del 78, doncs també per primera vegada en la història, des de l'edat mitjana, i són molts segles, s'ha avançat en l'ús del valencià en l'administració, l'educació, la literatura, la universitat, els mitjans de comunicació, etc. Però també s'ha de dir que aquest avanç és molt recent en termes històrics i la situació és incerta a hores d'ara. Ja, perquè a més tenim notícies d'actualitat, no?, que fan repensar perquè els tribunals han tombat aquestes lleis que volien que l'administració prioritzara el valencià. Però tu com ho veus? Eres optimista o pessimista de cara al futur? A veure, com a historiador, no és que siga excessivament optimista, perquè estem en unes xifres en què certament ja comença a ser difícil, un poc difícil capgirar la situació. Sí. Però com a persona humana... sí que també ho sou els historiadors. També ho som, també a banda de científics socials, doncs tenim el nostre pensament propi, personal, coetani, i jo sí que sóc optimista perquè els valencianoparlants, la història diu que són cabuts, i hem demostrat que en condicions molt adverses, però molt adverses, hem arribat fins ací, cosa que no poden dir totes les societats del món, ni molt menys. Ja. I sobre això, precisament, també has volgut preguntar-li a una de les nostres lingüistes més destacades. Sí, li hem preguntat a Immaculada Cerdà, que és cap de la Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València i acadèmica valenciana de la llengua, i ens ha dit això que sentirem sobre el futur del valencià. No sóc de discursos pessimistes, perquè la por immobilitza, i el pitjor que li pot passar a una llengua és romandre quieta. Això vol dir que està morta. El valencià té ara mateix uns punts forts impensables fa unes dècades. Jo mateixa no vaig poder estudiar en valencià mai, fins que vaig arribar a la facultat de filologia. I 30 anys després, els meus fills han pogut fer tot l'ensenyament en valencià, des de l'escoleta infantil a la universitat. Per contra, assistim a un retrocés en l'ús. Però alerta, que no és uniforme. Hi ha llocs on passa, i molt, i altres llocs on la fidelitat és extraordinària. I tampoc no hi ha una causa única. És ben cert que hem tingut polítiques molt poc favorables al valencià. Una immigració de múltiples llengües difícil d'harmonitzar. I no hem tingut un mitjà de comunicació que fera el paper que li corresponia. El futur. M'agrada el cafè, però no sé llegir el futur en el solatge. Soc optimista perquè veig més gent que mai que reconeix com un fet propi i molt valuós el valencià. El repte no el tenim així només. El repte, en una Espanya democràtica, és que valorem la pluralitat com una riquesa, que passem del singular al plural, i poder dir no, la llengua d'Espanya és, sinó les llengües d'Espanya són. Altra reflexió optimista, una miqueta, no?, la que acabem d'escoltar d'Immaculada Cerdà. Jo crec que ens podem quedar, no, Vicent, amb esta visió optimista, no? Sí, jo crec encara que sí. que com a historiador has posat els teus, diguem-ne, dubtes, però ens quedem amb esta visió optimista. Vaig a la Immaculada i també sóc optimista. Malgrat les últimes, diguem, que patades una miqueta. Moltes gràcies, Vicent. Esperem la setmana que ve. Gràcies a vosaltres. No sé si amb un tema tan controvertit o quina sorpresa... Farem consultori la setmana que ve. És de veres, que és l'últim dilluns de mes, és cert. Consultori, recorden que poden plantejar les seues preguntes, els seus dubtes històrics al nostre historiador particular a través del nostre correu electrònic al ras@apuntmedia.es i a través de les xarxes socials. També tenim moltes vies per comunicar-nos. Gràcies, Vicent. Fins la setmana que ve. Adéu.